deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, cantant el Quiqui. Quiqui Ràpid, el podcast del Quiquiriqui. Bon dia, què tal, com esteu? Benvinguts, benvingudes, benvingudis al Quiqui Ràpid. No diré un altre cop que és el vostre podcast preferit, el millor podcast ràpid de Catalunya. No ho diré, però si ho estàs dient, desgraciat! Però sembla que no, perquè m'estic dient que no, i com que dic que no, és com que no, saps? Vull dir, no és no. Vinga. Amics, amigues, amiguis, avui, si au t'hi pego, aquella cançó era sexual, oi? És que és terrible. Quants anys deu tenir aquesta cançó? És que en deu tenir moltíssims. En fi, avui he vingut a parlar d'estadístiques. Xan! Avui els matemàtics, els oients més fans de la ciència, els que us agraden els números, els de la numerologia, vindreu al Quiqui Ràpid perquè direu, avui parla de números aquest noi, això és interessantíssim, parlem de números, xifres i lletres. Vaya programón era xifres i lletres, que el feien en català a la 2. Espectacular. Total, que avui parlem d'estadístiques. Tinc un amic que té una cosa. Aquesta cosa és un Excel que em fa molta enveja. Si mai tinc una criatura, intentaré fer-li aquest mateix Excel en què té apuntats absolutament tots els partits de futbol que ha anat a veure. Des d'aquí et saludo. Sé que no veuràs això i que no ho escoltaràs mai probablement, però molta enveja al teu Excel. Té absolutament tots els partits de futbol que ha anat a veure apuntats amb la data, evidentment per ordre, amb els equips, el resultat, tot, de quina categoria era, si era amistós, tot apuntat, documentat, ta. I després de més de 1.000 partits, 1.800 m'atreviria a dir, 1.600, no, molts partits, ha guanyat la rifa una vegada. Què és la rifa? Clar, és que aquí aneu al camp del Barcelona, i allà no hi ha rifa ni hi ha res, allà hi ha la Kiss Cam aquella de merda. Però la rifa és una cosa que tenen la majoria dels clubs locals de futbol popular, que és que hi ha un senyor que a €1 la tira, oira! I tu li dones €1 a aquell senyor i et dona una tira amb 8 o 10 números o 6 números, depèn de com sigui la tira, per la rifa. I al descans o al final del partit fan un sorteig, tiren una ruleta, fan i surt un número. El 2! Vale, doncs la rifa del 2. El 8, vinga, el 8. El 3, doncs el 283 ha guanyat la rifa. I si hi ha molta gent, van per colors. Vale, doncs color. El blau, el 283 blau ha guanyat la rifa. I llavors s'endú un pernil, un lot d'embotits, una ampolla de vi, coses. Ei, és bonic que et toqui la rifa. Quantes vegades m'ha tocat a mi la rifa? Un total de 0 cops. Quants cops has participat en la rifa? Doncs menys que el meu amic, la veritat. Total, que jo us parlava d'aquest Excel perquè avui vinc a parlar d'estadístiques. I és que hi ha estadístiques que segurament mai a la vida tindrem ni sabrem. A mi les estadístiques són una cosa que m'agrada veure, o sigui, pot semblar molt tonto. No són batalletes. Pot semblar molt tonto, però a mi m'agrada veure estadístiques. Allò de quanta gent a Catalunya es diu Marc? Doncs quanta gent a Catalunya es diu Marc? I quantes Georgines han nascut al 2023? Doncs l'IDESCAT t'ho dona tot i és guapíssim veure-ho. I quina és la persona més alta del món i la persona més vella i el top 5 de les persones més baixetes i merdes. Hi ha coses que no sabrem mai. Hi ha coses que podem saber, com quin és el rècord Guinness de menjar hot dogs, frankfurts, les salxitxes aquestes, ràpides, 68 en 10 minuts, hòstia, macho, vale, guapíssim. Hi ha coses que podem saber, però el que ve després d'aquesta ingesta de frankfurts és on jo vull anar a parar. És per això que vinc a dir, no podem saber, és impossible, no hi ha registre estadístic d'aquí
quan, com i en quines xifres va fer, per exemple, la caca més gran del món? Algú en algun moment ha fet la caca més gran del món. Algú en algun moment l'ha fet. I això no està documentat. I em sap molt de greu. Perquè és una estadística que jo voldria saber. Qui ha fet la caca més gran? O el pipi més llarg? Qui ha estat més estona pixant? I pot haver un rècord Guinness de no, hi ha un senyor de Buffalo que va estar pixant durant 17 minuts i 24 segons i és el documentat amb el pipi més llarg. Bueno, hòstia, 17 minuts 24 pixant, molts ànims. Que podria ser si t'emportes el mòbil al lavabo i dius, bueno, sí, s'ha acabat el pipi, però aquí seguim. Però no tindrem mai la certesa de que aquell senyor de Buffalo de 27 minuts 24 segons pixant hagi fet el pipi més llarg del món. A més, el pipi més llarg com? Perquè si té pedres al ronyó... No, clar, pedra al ronyó vol dir pipi llarg, perquè va gota a gota. És com el rec aquest, el rec aquest tot digitalitzat. Vull dir, gota a gota fins que surt i llavors l'uretra fa fluf i surt una pedra. Quin mal ha de fer això, per favor? Quin mal ha de fer el tema pedres al ronyó? M'està fent mal la vida ara mateix només d'imaginar-m'ho. Una uretra oberta així perquè surti una pedra del... Bé, en fi, que hi ha dades que no tindrem mai. El rot més llarg o més fort de la història. Potser el va fer Lluís XIV. No m'estranyaria que el fes Lluís XIV, el rot més gran de la història. Però per què tot són coses caca, pipí, rots, pet, tot és escatologia? No, podríem buscar, per exemple, qui va aconseguir fer... No, és que el salt de llargada, clar, el salt de llargada als Jocs Olímpics aquí t'ho computen, però hi ha una mostela que ha saltat molt fort. No, mosteles no, però és igual, que hi ha coses que no sabrem mai a la vida. Mai a la vida. A qui li ha durat més temps una pila? La persona que durant més temps ha pogut fer servir una pila del bon preu. Mai ho sabrem. Mai ho sabrem. I això a mi em posa trist. Vaya torres acabo de fotre. Sí, però ho volia deixar anar. I aquí està, per tots vosaltres. Comentaris sobre l'estadística que us agradaria conèixer i no ho coneixeu, el telèfon del programa, missatge de veu, missatge de text, el que us doni la gana, el 644 82 17 15, 644 82 17 15. Aquí, el millor telèfon de la història, també. Coses. Apa, que vagi molt bé. Ciao, ciao. El Quiqui Ràpid és el podcast del Quiquiriquic, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.